El Parc Natural de l'Albufera de Mallorca està situat al termes de Mura i Sa Pobla. Té una extensió de 1.688 hectàrees, quasi el 80% de propietat pública. La resta són finques de la perifèria del parc. La gestió de l'Albufera correspon al govern de les Illes Balears. Una junta rectora amb una àmplia representació social és el principal òrgan de participació i control del parc. Un equip multidisciplinar de la Conselleria de Medi Ambient i de l'IBANAT treballen dia a dia en tasques tan diverses com la gestió, l'educació ambiental, la informació als visitants, l'administració, el seguiment naturalístic, la vigilància, el manteniment i les feines agrícoles i ramaderes. A l'Albufera, els recursos humans i econòmics estan al servei d'un objectiu prioritari: la conservació i la restauració del patrimoni natural i cultural, que s'ha de fer compatible amb l'ús públic, educatiu i científic, i amb la integració en la realitat socioeconòmica del seu entorn immediat. Aquestes són les grans línies que guien la gestió de l'Albufera, que es regeix per un pla rector d'ús i gestió quadriennal i per plans anuals d'actuacions. Un eix prioritari de la gestió és el control i seguiment de la qualitat i la quantitat de l'aigua de la zona humida. La declaració del parc va suposar la millora de la qualitat de l'aigua. Les aigües que abans s'hi abocaven sense depurar ara són conduïdes a les depuradores de Sa Pobla i Can Picafort. Cada mes, el personal del parc pren mostres d'aigua per mesurar una sèrie de paràmetres fisicoquímics i vetllar per la seva qualitat. 24,1. L'altre objectiu de la gestió hídrica és el control de la quantitat i dels fluxos d'aigua. Els canals construïts al segle XIX per la dessecació de l'Albufera tenien com a funció que l'aigua fluís directament cap a la mar. Ara, la finalitat és mantenir una xarxa bàsica de canals en bones condicions, per la seva importància com a hàbitat, per mantenir el cabdal ecològic i perquè no s'inundin les zones agrícoles de la marjal. També es fan actuacions de retenció de l'aigua dolça, per tal de mantenir les zones inundades i recuperar antigues llacunes. Tot això sense perdre el contacte amb la mà, imprescindible per a les poblacions de peixos, com l'anguila, l'espècie més important per als pescadors de la comarca. Per complir aquests objectius es disposa de sistemes de comportes. Es realitzen draguats i neteges de canals, síquies i llacunes. Durant l'hivern, per no interferir en la nidificació, se segui el canyet, que així no ofegarà el flux de l'aigua en els canals. Les neteges són especialment importants quan les torrentades fan arribar al parc grans quantitats de materials i residus dipositats aigües amunt. En èpoques passades, l'Albufera havia estat terreny de pastures, però quan s'abandonà aquesta pràctica, l'extensió de canyet va créixer molt i es va fer més densa. Aquest fet, juntament amb la progressiva colmatació de la zona, va provocar que les aigües lliures de poca fondària, necessàries per a l'alimentació de moltes aus, gairebé desapareguessin. Per recuperar aquest hàbitat es decidí actuar. Descartant la utilització de maquinària i de foc, s'optà per la pastura extensiva de bestiar. Els animals adequats per a aquesta tasca són les vaques de raça mallorquina. En algun punt concrets s'utilitzen també els cavalls de la Camarga i els búfals asiàtics. Tots ells són animals capaços d'alimentar-se a les zones inundades. D'aquesta manera, el Parc Natural ha contribuït també a recuperar una raça autòctona. Més d'un centenar de vaques mallorquines hi pasturen durant la primavera i l'estiu, i durant la tardor es traslladen a la muntanya veïna de Beniatria per passar-hi l'hivern. El maneig de bestiar requereix feines de control sanitari, rotació de pastures, construcció de tancats, etc.
La pastura actua com un excel·lent tallafoc. S'ha aconseguit que els incendis de Quinyet, que fins fa poc afectaven a bona part de l'Albufera, ara gairebé hagin desaparegut.